Anem a començar un nou projecte. En aquest vídeo nosaltres introduirem el text que es veurà després. Hola, món 2. Acceptar. Molt bé, en aquest cas posarem una etiqueta, un camp de text, un botó i una altra etiqueta. A la primera etiqueta posarem com et dius. Com et dius? Interrogant. Molt bé. El camp de text aquí serà on nosaltres introduirem el text. Podem posar una pista a dintre. Com a pista li podem posar el teu nom aquí. El botó posarem enviar. I el text d'aquesta etiqueta ho deixarem en blanc. Molt bé, anem ara als blocs. Pregunta com et dius, poses el teu nom aquí i ho envies. Anem als blocs. Primer tenim aquí un botó. Doncs quan el botó 1 clic, anem a veure les etiquetes. Aquesta no, perquè aquesta és la pregunta que fa. L'etiqueta 2. A l'etiqueta 2 posarem etiqueta 2. Etiqueta 2. Tamaño de letra como. I anirem a matemàtiques i podem arrossegar això i a dintre posar el número que vulguem. En aquest cas, 36, ben gran. Una altra vegada, etiqueta 2. Poner etiqueta 2, texto como. Abans aquí directament posàvem hola món, però si anem a text veurem que podem unir un parell de coses. Com que jo em vull unir 3 de coses, el que puc fer és clicar aquesta rodeta i ara afegir-ne una més aquí. Ara ja en tinc 3, que és el que vull. Perfecte. Doncs ara torno a text i posaré hola. Hola. I en segona posició del camp de text posaré el nom que han introduït. I això és campo de texto, texto. I per acabar vull posar un signe d'exclamació. Molt bé. I per acabar tot això encara afegiré aquí baix de l'etiqueta 2 un color. Color de text. Color de fons, no color de text. Aquest. I me'n vaig a colors i li dic que el color de text serà vermell. Anem a veure què és el que fa això. A la pantalla es veurà com et dius, ens deixarà un lloc per posar el nostre nom amb una pista, el teu nom aquí, un camp d'envia i aquí tenim una etiqueta però que la tenim buida, que s'omplirà quan cliquem envia. Anem a bloques. Quan cliquem al botó 1, la lletra de l'etiqueta 2, la que està buida, es posarà 36 i dirà hola al nom introduït i signe d'admiració. I tot això en vermell.